generar innovació que marqui la diferència. Al llarg de la història, hem après a mesurar les coses importants a les nostres vides i les que ens fan avançar com a societat. La prosperitat, la salut, l'educació i, fins i tot, la felicitat. El compromís de Dow amb la innovació sostenible va més enllà de la seva aportació al progrés i al benestar. I també el volem mesurar. La contribució neta dels nostres productes en el medi ambient proporcionarà un retorn del 600%. Un benefici 6 vegades més gran que l'impacte associat a la seva producció.